lloc, volem agrair molt especialment al Centre Moral i als seus responsables les facilitats que ens han posat per utilitzar els seus recursos, sense els quals la nostra obra no hauria resultat tan lluïda ni de bon tros. Gràcies Esteve, gràcies Tere, gràcies Joan i gràcies Jordi. Sense vosaltres aquesta estrena no hauria estat possible. Gràcies també al nostre centre que ens ha donat suport en tot moment i ens ha ajudat comprant alguns elements de les disfresses i el maquillatge. Gràcies als professors i les professores i pares i mares que ens han ajudat a la representació, a maquillar-nos, a patinar-nos, i gràcies a tot el professorat i l'alumnat del centre per la paciència d'escoltar-nos cantar durant aquests mesos. Volem agrair molt al professor senyor Mariano Cabellos el cartell que ens ha fet per als nostres pastorets. Ens encanta i esperem que a vosaltres també us agradi. Del llibre original al vestíbul del Centre Moral. Moltes gràcies. I també volem agrair a l'Olga, la nostra professora de música, la seva ajuda practicant les cançons que us interpretarem. I també a la Imma, que ens ha ajudat a assajar la dansa dels dimonis, que veureu tot seguit, i ens ha donat suport en tots els assajos. Esperem que us agradin aquests pastorets. Són originaris de Figueres i són uns pastorets musicals. Bona part de l'acció de l'obra s'acompanya de cançons. L'obra explica la història d'en Ferruc i en Grillet, dos lladres que, assabentats de l'arribada del nen Jesús, decideixen abandonar el mal camí i unir-se a la colla dels pastors per anar a adorar el fill de Déu a Betlem. Els dimonis capitaneats per Lucifer i Satanàs i pels pecats capitals no estan gaire contents amb aquesta decisió i faran passar una mala estona amb Ferruc i en Grillet. Però aquests, amb l'ajuda dels àngels, Sant Miquel, Sant Gabriel i els Saries i de la colla dels pastors, se'n surten i adrecen el seu camí. A més, podem aprofitar aquest acte per recaptar diners per enviar a la Marató de TV3, que, com ja sabeu, aquest any està dedicada a recaptar fons per a investigació de delictes i lesions medul·lars i cerebrals traumàtiques. Al final de l'obra us informarem del que hem recaptat per fer el donatiu en nom del nostre institut de la Marató. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Esperem que us agradi aquesta obra. Per als alumnes de primer, acabem els pastorets, els nostres companys de segon d'ESO ens interpretaran les cançons de Nadal. Esperem que us agradi tot el que us hem preparat.
ser és l'orgull que el cel va portar avui, enfonsar la jerarquia. Molt més gran que la meitat portarà la humanitat, tenir dimonis perdides. Jo sóc l'esperit del mal, de l'avarícia puntual, que faré envejar riqueses per acumular milions d'or i augmentar el seu tresor. Caurà l'home en grans vileses, origen d'enemistats i cruels assassinats. Serà sempre la cobdícia, veurà com tots els afers es mouen als seus cardinals.
consciència és una farsa. De fet, ja mai ha existit. Creus, Lillet, que és una farsa? Amb quina veu que m'ho dius? Ferruc, no sé què m'expliques. Jo no dic res. Tinc gran desig de deixar aquesta vida d'aventures i perills, que robes acció dolenta. És l'hora de fer fora els dits i de guanyar-se la vida. Que robar no és pas el poc físic a utilitzar el nostre enginy per canviar de lloc les coses. És ben cert, jo ho crec així. Dius que si el desteix és un ofici tan productiu? No, Lillet, no és veritat. Tu t'ho arregles segons t'inspira el desig. El que és de l'un és de l'altre. Ahir per tu, avui per mi. No roba res, tot es canvia. I canviar no és pas cap fin. Quina vella teoria. Encantat estic, amic, de raons tan convincents. Ho veus, com ja vens amb mi. Lillet, no sé què raones, jo no t'he dit pas que sí. Aquest matí, dins del bosc, prop de la via que va Martel, veig venir dues figures perfectes, com ja mai han existit. Eren un home i una dona convergents del paradís. Jo, amagat per assaltar-los, no ho usava per sortir, i quan a prop meu passaven, s'altra. Amaga dels mals dels negres camins, ja que del cel ve masies a perdonar el penedit. Ho sento molt pels meus actes, canviaré, jo dic. I què més?
El sofriment. Bonic lema. A tu t'espanta? Sí, Què més vols? ja ho sé tot. Et falta preguntar qui posarà Déu al món. Oh no, d'això no me'n parlis. Saps com es diu la dona que et vencerà? Sí ho sé, massa bé. No pronuncis el seu